tal que es van quedar allà, quietes, sense moure's, fins que van tornar els altres, a les 12 tocades. I què era? Doncs... La Mora deia que la Bridi no en va voler dir res als altres, però un altre vespre que es van quedar soles va venir un capellà, va beneir portes i finestres i ja no es va tornar a sentir mai més res. I anys més tard, un dels més vells del poble li va explicar a la Mora que la casa estava construïda sobre el que en deien un camí de fades. Només que no era pròpiament un camí, era més aviat com una mena de... Més aviat com una ruta. La gent deia que les fades baixaven per aquella ruta per anar-se a banyar. I la casa estava construïda sobre el que era aquell camí. I les fades volien passar. Això diuen. I una nit, devien ser les 11 o les 12, van trucar a la porta. I era la senyora Walsh. I estava molt atabalada. I em va demanar si podia anar a casa seva perquè no sabia què fer. El seu home era a treballar, estava de guàrdia, no coneixia ningú més per allà i tenia un petit problema. I em va dir que havia anat a Carrick a buscar la seva filla petita, la Niam, que havia anat a jugar al joc aquell del got que es belluga. Com se diu allò? Ouija. Exacte, sí senyora, Ouija. Es veu que havien invocat un esprit o què sé jo, i la nena estava molt espantada perquè deia que l'esperit anava per ella.